Pel que a tots aquells que vulguin seguir el que resta d'acte d'elecció en primera persona i veure com culmina este procediment, podran, a partir de les 20 hores i en el saló plenari del Palau Municipal, seguir en directe la crida del senyor alcalde de la nostra ciutat, el senyor Alfredo Castelló, efectuarà a les seleccionades per a donar-los a conèixer com a primera autoritat municipal la seva designació. Este acte, que a poc va guanyant en solemnitat i arrelament, enguany seguirà en la casa de tots els ciutadans, on a setembre el podrem veure com el veredicte que avui s'oficialitzarà en la proclamació. Per això serà el setembre. Avui disfrutem del moment i de les joves que han tingut el valor i la il·lusió d'arribar fins aquí. Ara sí, abans de que les aspirants inicien el recorregut per este mateix escenari on em trobo jo ara, assenyalar-los que s'han presentat un total d'una fallera infantil candidata per a ser seleccionada fallera major infantil de Junta i un total de 3 pretendents a l'anhelat títol de fallera major de Junta Fallera de Sagunt. Preguem a les dues falleres majors actuals, Àngeles i Anna, que s'acosten cap a aquest escenari per a sortejar l'ordre d'intervenció de les mateixes, que serà indistint per a les més grans i les xiquetes. Alicia Abad La Torre. Tinc 24 anys i soc del Port de Sagunt. Estic finalitzant els meus estudis de Magisteri Infantil a la Universitat Catòlica de València i a més tinc el títol de Tècnic Superior en Educació Infantil. Des que era menuda m'ha agradat molt pintar, sobretot fer quadres a l'oli, fins al punt que em varen donar l'oportunitat de fer alguna exposició dels meus quadres. La meva vida fallera va començar quan tenia 2 anys, a la comissió de la falla El Palleter, una falla que m'ha vist créixer com fallera i com persona, i de la que encara forme part. Els meus pares, Alicia i JR, varen ser un dels fundadors de la meva comissió, fa ja 35 anys, abans d'anomenar-se El Palleter, quan la falla es deia José Antonio Llallacet. De xicoteta sempre havia volgut ser fallera major infantil, però per diversos motius cap any era l'adequat, fins que el meu pare em va prometre que quan complira els 18 anys seria fallera major. Així que any rere any vaig passar les falles esperant que aquella promesa es fera realitat. Quan varen acabar les falles del 2002, sabia que anava a complir els 18 anys, ja sols tenia al meu cap aquella promesa. Una vesprada vaig anar al casal i vaig veure el meu nom escrit a la llista de candidates a fallera major. No m'ho podia creure. La nit de l'elecció estava molt nerviosa i encara recorde com al casal em varen dir que anava a ser la fallera major per a l'any 2003, amb un bonic ram de flors, i com el meu pare seria el meu president, lo millor de tot. I què voleu que conte d'aquell any? D'aquell 2003 que sempre portarà el meu cor. Un any on vaig fer gran quantitat d'amics, fallers en totes les falles, i els presidents i les falleres majors que encara avui estem units. Un any on vaig aprendre a viure les falles d'una altra manera, a conèixer-les de veritat, a viure-les amb el cor, on les falles no sols són festa i un premi, on hi ha molt més. La nit d'aquella cremà, mentre s'encenia la traca, el fum omplia el monument i les primeres flames mostraven la seva força, vaig sentir que el meu cor em batejava d'una forma diferent. Em deia que era la fi del meu regnat, però que allò no volia acabar allí. El dia del meu acomiadament, tots em deien que anava a plorar, però jo deia que res d'això, doncs havia sigut un any meravellós. I la meva mare em va dir que si no plorava em presentaria a fallera major de Junta Fallera de Sagunt. I aquestes paraules es varen gravar al meu pit amb foc. Han passat ja 6 anys. 6 anys somiant totes les nits que arribaria el dia en què es faria realitat. Per a mi, ser la vostra fallera major és el somni més gran que crec mai tindré en tota la meva vida. Poder representar a les nostres falles, a tots els fallers del Camp de Morvedre per tot arreu, incloent a Txetxina, on tinc el plaer de conèixer gran quantitat de persones i d'amics. Seria un orgull molt gran que m'agradaria poder compartir amb tots. Des que vaig ser fallera major, he anat observant a les que han sigut les màximes representants de Junta Fallera de Sagunt. A Maria José, Aurora, Davínia, Bea, Cristina i Àngeles,
per aprendre el millor de totes elles i anar preparant-me per a aquest càrrec tan important. Al 2008 vaig viure un segon any de fallera major, on la meva germana va regnar i el meu pare per tercera vegada va ser president, on jo vaig estar darrere d'ells recolzant-los, ajudant en tot el necessari i gaudint d'un any perfecte i meravellós, on vaig donar-me més compte encara que realment volia avui estar ací, disfrutant del que podria ser el primer dia d'un gran somni. Dins de la meva comissió he tingut alguns càrrecs, com el de vicesecretària o delegada d'esports, i algun any he fet i he dit les poesies a les falleres majors en el dia de la seva exaltació. I encara que mai he sigut delegada d'infantils, perquè el càrrec que el complís una dona amb molt d'amor als xiquets, sempre he estat en ella ajudant-la, fent jocs i activitats, posant en pràctica els meus coneixements i perquè m'agrada molt. Finalment, tan sols em queda dir que avui he intentat obrir-vos el meu cor per a que em podeu conèixer una miqueta més com soc, que per la meua sang corre la pólvora dels masclers i al meu cor viuen les falles tot l'any. Seria un somni i un gran honor per a mi ser la fallera major de Junta Fallera de Sagunt, que porta molt de temps somiant i que espere complir, perquè a vegades els somnis es poden fer realitat. Moltes gràcies.